Ahir com avui se segueixen formant per esdevenir treballadors qualificats i donar resposta a les necessitats de les empreses. 180.000 alumnes han passat per l'Escola del Treball des que el president de la Mancomunitat, Enric Prat de la Riba, la va inaugurar el 29 de maig de 1914. Un centre que naixia a redós de l'Escola Lliure Provincial d'Arts i Oficis del segle XIX. Actualment hi ha 3.000 matriculats i 226 professors amb 20 cicles de grau superior i 10 de mitjà i també de batxillerat. El grau d'ocupació dels alumnes que tenen formació professional, ja sigui de grau mitjà o de grau superior, els índexs d'atur és molt més baixos, però considerablement molt més baix, que els alumnes que han acabat l'ESO i no han continuat estudiant en formació professional. L'exposició que podem contemplar a l'entrada mostra el centenari d'aquesta institució formativa. Una mica passant per fets i per ocasions importants i personatges que van passar per aquí al nostre centre. I reflectir una mica la història de l'escola com la Universitat del Poble amb la idea que va ser creada. Entre les curiositats del passat de l'Escola del Treball, aquesta, la presència d'Albert Einstein al febrer de 1923 a l'edifici ideat per l'arquitecte modernista Joan Rubió i Bellver. A banda de la mostra fotogràfica, s'han programat diverses activitats per commemorar aquest segle d'història.